Si he de recomanar un llibre, podríem parlar d'Ells, de Carles Rabassa. És un llibre que té tots els ingredients per convertir-se en un clàssic. Una llengua que és magnífica, amb un format narratiu que desdiu qualsevol cosa d'allò que se pot entendre com a novel·la tradicional. I per això l'hauríeu de llegir. Realment és el llibre que durant els 2 darrers anys a mi m'ha impactat d'una manera contundent. Doncs Desig, de Richard Flanagan, és una novel·la preciosa ambientada a 2 llocs, a l'Anglaterra de 1839 i després a la Tasmània de 10 anys abans, on una parella de protagonistes estan relacionats tant amb una expedició a l'Àrtic que va ser fallida com a la governació del colonialisme britànic a Tasmània, on es van carregar tots els aborígens. Tot això tindrà una protagonista meravellosa, que és la Matina, una nena aborigen que és d'aquelles protagonistes que se't queden amb tu, que et commouen, que et colpeixen i que se't queden amb tu tota la vida, que una vegada les llegeixes no les podràs oblidar. Doncs aquí hem publicat Els orangutans, de Joaquim Carbó, una novel·la que es va publicar per primer cop fa 50 anys, una novel·la que va ser titllada a la seva època com a una de les primeres novel·les de barri de la literatura catalana en català. I bé, aquí el que podem trobar és la història d'un fill dels perdedors de la guerra, un personatge absolutament estripat, absolutament canalla, i les seves aventures durant 24 hores per la Barcelona dels anys 60. Aquí trobarem cinemes de sessió contínua, i trobarem dutxes públiques, i trobarem el que era Barcelona a l'època, i és molt interessant. La novel·la explica una mica la vida d'una noia jove, desorientada, que no sap gaire què fer, ni laboralment ni emocionalment. Està treballant a la presó de professora de preses, a la presó de dones, i viu amb el seu germà, que té una parella i una filla. Tota la seva vida gira al voltant d'aquesta desorientació vital, i tota la novel·la és anar buscant camins per trobar una mica el centre de la seva vida i una mica les banyes de la seva existència. I li costa, perquè la crisi l'afecta, viu en una barriada de Barcelona i tot plegat és un periple.